amb cert greix fus, com diu la gent, se fan un guent, les bruixes tornen. Caro eres i caro seràs, i el teu ramat mai la replegaràs. Un home estrany potser vindrà i cantarà. La 40 maula va per les teulades, agafant xiquets i pegant cudolaes. Al llavador, de nit, apareix una dona alta, prima, en uns dits llarguíssims. Moltes han mortes, en foc cremades, sentenciades, amb bons processos, per tals excessos.